El gabinet didàctic és una part del jardí botànic que es va fer, va començar la seva andadura l'any 1988. Es va fer un gabinet didàctic en la pretensió de conduir tot el que era l'educació, les visites i donar una vessant didàctica a al jardí botànic de la universitat. A més d'això, nosaltres es vam plantejar fer tallers educatius, tallers didàctics i oferir a tots els nivells, tant d'educació formal com d'educació no formal, una manera de veure el jardí que poguera aprofitar i que les poguera incidir en la seva educació. El llibre del jardí animat és una recopilació dels articles de la secció de jardí animat de la revista Mètode. I la recopilació és per a que tant els escolars, perquè nosaltres treballem més sobretot en escolars, com qualsevol tipus de persona, puga fer aquestes activitats que n'hi ha ahir, que les hem propost, des de pràctiques de laboratori, en el que parlem de fisiologia vegetal, fins a activitats tan lúdiques com fer una crema, una cosmètica, per exemple. Molts tipus d'activitats. Podem trobar activitats de jardineria o inclús de cosmètica, o molt científiques per a fer experiments. Hi ha molts tipus per a tots nivells. Pot ser d'infantil, primària, secundària o per a qualsevol persona que pugui fer-ho en casa. La relació és molt antiga per a nosaltres perquè va començar a l'any 2003. La revista Mètode es va instal·lar dins del Jardí Botànic i bé, jo vaig parlar amb el seu director, en Martí Domínguez, i en la possibilitat de tenir una secció que pogueren oferir d'alguna manera coses o activitats en una vessant científica lúdica per a fer a casa, per a fer en la família, per a fer xiquets, i en aquest sentit vaig ir des de fa ara pues, 13 anys. El llibre està estructurat, les activitats estan estructurades en quatre parts, basant-nos en les quatre parts de les plantes, que són les fulles, la tija, les flors i les arrels. En cada una de les parts hem elegit unes activitats d'entre totes les que hi ha editades a la revista Mètode, perquè no estan totes ahí. Hem fet una selecció. I en les que n'hi ha una introducció i després una pràctica. Una pràctica que és fàcil, en materials que són accessibles i que es poden fer tant a nivell de col·legi, en un aula, per exemple, o a casa mateix, en la família mateix. L'objectiu que nosaltres tenim, en principi, igual que el del gabinet de didàctica, és el de donar a conèixer el món de les plantes, tant des de la fisiologia vegetal, el seu comportament de les plantes, a la etnobotànica, que és l'ús de les plantes. Nosaltres el que pretenem és fer petites investigacions per a que puguen treballar això que diuen que és la ciència. En aquesta idea va ser, i per això està dedicada en general a coses que es poden fer en família, coses que es pot fer en els xiquets, en amics o al col·le. És una vessant lúdica de, com dirien, una ciència petita, o una ciència per als més petits.